un cap de setmana ple de dansa a Sant Joan d'Espí, molt satisfets de poder acollir tota aquesta gent que ha volgut venir a participar d'aquest premi. Més de 40 escoles, més de 700 ballarins i ballarines, i pel que hem pogut anar escoltant de la gent que ha vingut d'arreu, molt contents de l'organització i de l'acollida que han tingut a la nostra ciutat. Un esdeveniment molt important on es creen moltes amistats entre la dansa i és un lloc de creació i de compartir aquest art que a tots ens encanta. La meva tasca és el control d'accés a l'escenari. Jo estic amb les ballarines i dono pas a l'entrada de l'escenari. El meu control d'accés al teatre. Jo estic aquí donant les samarretes amb els participants del Premi Jujol. La meva s'acredita quan venen a les escoles, primer demanes el nom de l'escola, després demanes el DNI perquè sigui la persona que acredites, dones l'acreditació i tot el dia ja està acreditat i ja pot anar i fer. La musicalidad para mí es muy importante, pero sobre todo que en conjunto resulte bien. Que se busque siempre, dentro de que haya elementos obligatorios, que sea beneficioso para el alumno en el sentido que resalte lo mejor que tenga. Aquí venen escoles de molt de nivell i llavors les nenes, quan tenen un nivell tan elevat, se n'adonen que donar un pas endavant, pujar de nivell, és una part de talent, però una part de moltíssim més treball. I en concursos com aquest, com el Premi Jujol, es pot veure. A part de tots els beneficis físics, els hi aporta molt el treball en equip, l'esforç personal, la disciplina. Són unes arts que requereixen de molta serietat i malgrat aquesta gent està estudiant i té exàmens i té altres activitats, la dansa és primordial i saben que cada dia tenen unes hores, per tant s'han d'organitzar la resta del temps amb les altres activitats per poder fer-ho. De petita estava tot el dia ballant, doncs ma mare va dir, mira, l'apuntem a dansa, i després perquè vaig trobar com un medi per expressar-me el que jo sentia, que no era ja parlant. Jo ballo des dels 3 anys i he fet moltes tècniques de dansa, no només clàssic, he fet contemporani, jazz, claqué i encara continuo ballant i em vull dedicar a això. Dansa clàssica, contemporani, funky, espanyol, tot el que puguis fer. Al principi sempre costa una mica. Depèn si és un solo o més que en grup. És un concurs molt ampli, amb molts estils, molts nivells. Podem expressar més els sentiments. Perquè no sé, m'omple, no? És la cosa que més omple, en plan per expressar-me i tot, no sé. Des de la primera edició, cada any recolzem aquesta iniciativa amb infraestructura, posant a disposició tot aquest equipament, tots els mitjans que tenim, perquè pensem que la dansa s'ho val i hem de potenciar aquestes iniciatives aquí a la ciutat. Viu la dansa a Sant Joan d'Espí! Viu la dansa! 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 Viu la dansa!